la Marina Baixa trobem un municipi costaner des del qual podrem gaudir d'aventures i experiències de mar i muntanya, Altea. Un municipi que arriba a Fitur amb la mirada posada en desestacionalitzar el seu turisme, oferint un sense fi d'activitats, a més de ser un destí sostenible i segur per a tots els seus visitants. Un municipi amb una gran oferta cultural composta per rutes ciclistes, activitats aquàtiques i el foment del turisme intel·ligent. Nosaltres ens sentim que som el primer destí de més de 50.000 habitants certificat en el seu DTI. El nostre DTI porta quatre potes, que són la cultura, la natura, el ciclisme i la nàutica. Són quatre productes que ens ajudaran a desestacionalitzar l'oferta turística del nostre municipi. També anomenar que l'any 2019 i 2020 va ser capital cultural valenciana, ja no per el número d'activitats que es fan al llarg de l'any, sinó també per la qualitat d'aquests espectacles. En el tema del ciclisme tenim 10 rutes per a ciclisme i això ens ajuda a portar a viure el turisme durant tot l'any. Estem rodejats d'un parc natural, tenim també la Serra Bèrnia, la Serra Gelada, l'Illeta de l'Olla i bé, un punt de coses per a disfrutar del nostre entorn. Passejar pels seus carrers, gaudir de les seues platges tranquil·les d'aigües cristal·lines i enriquir-se amb la seua cultura i gastronomia fan d'Altea el destí perfecte i sostenible. Nosaltres sempre hem volgut mesclar la sostenibilitat en ser un poble acollidor i bé, esperem que aquest 2022 siga, com es vol dir, un any normal, que vinga molta gent a Altea, hem de lluitar per la sostenibilitat, però bé, el 2020 ja vam demostrar que érem capaços de rebre els nostres visitants perquè considerem que Altea està vist com un destí segur, un destí tranquil i la gent aposta pel nostre municipi. Altea, la cúpula del Mediterrani.